a favor de moltes coses que no cometin això, no entenem nosaltres aquesta il·legalitat, no deixa de ser il·legalitat. Sí, perquè això no és la manera de fer les coses. Doncs per això, perquè aquí han d'estar obligats a fer les coses ben fetes i nosaltres, com a govern, com a ajuntament, no podem dir això s'ha de fer, perquè ho considereu així, perquè... Home, que tu mereixi això, que considerem nosaltres que com a... Però a títol individual, si volem altres com a ajuntament, que es pot fer, però entenem nosaltres com que no considerem que això s'hagi de fer d'aquesta manera, no trobem. Considerem una il·legalitat, no fer les coses com es demana. Tu em pots dir que no t'agrada la manera, però que és il·legal, no? És perfectament legal, que tu li consideris que és la Generalitat. Però jo els meus poders dir, els meus poders dir. No, és l'Ajuntament igual, l'Ajuntament de Gallifa ja ho fa. No ens agrada això. Ara, il·legal, no cometem cap il·legalitat. Això és perfectament legal. I això pot ser qualsevol. La persona que jo sempre penso... Qualsevol. L'Ajuntament de Gallifa ja ho fa. Doncs el primer que està liderant aquest projecte, però tothom ho pot trobar de la mateixa manera. Estic dient, és tu, si dieu que no, ara no que diguis que és la realitat, perquè no ho és. I com és que no s'ha corregut a la Generalitat? Perquè la Generalitat jo crec que ara mateix, no està per aquestes coses. Sí, bueno, però a veure, jo no sé, això, entenc que per molt que no tingui idea, a dia d'avui el pressupost no s'omplirà amb això. El pressupost de la Generalitat, ara bé, arribat el moment, no deixarà de ser del que hem de tirar. Perquè, a veure, ens enganyem, Espanya no ens pagarà el que ens ha de pagar. Ho tenim tots clar, no? O tenim dubtes al respecte. Perquè ens fa el joc dur, ja se'l fan ara amb els pressupostos, ara ho fan de manera legal. Ara que, si el dia, com estan parlant, si durant aquesta legislatura es fa el referèndum, arribarà un moment en què Espanya no ens pagarà el que ens ha de pagar. I aquí s'haurà de continuar pagant pensions. Jo crec que està fora de... A veure, 100 partits anys, tot el respecte, que no sé la quantitat real que pagam. Bueno, tu no s'ha representat per res, no aquí, jo parlo mira, la credibilitat, jo crec que no cal estar representat en el Parlament si no es complir la llei. En definitiva, m'estàs dient que a dia d'avui ja la mateixa credibilitat del senyor Vilat del senyor Mas? No estem parlant de la credibilitat. La credibilitat, a veure, de què estem parlant quan parlem de credibilitat? La credibilitat, justament tu, m'has de qüestionar la credibilitat? És igual, estàs parlant de que si no tenim representació i què? I què té a veure això amb que això sigui il·legal? Podríem canviar la paraula de la realitat, doncs entenc que no hi estem... No és aquesta la manera que hem de fer les coses, no és aquesta la manera. Doncs podríem canviar la paraula de la realitat, però no estem d'acord amb la manera de fer i que l'Ajuntament que estem d'acord i decideixi que aquests diners liquidar-los d'una manera o liquidar-los de com està fent. Entenem doncs que això a nosaltres no ens agrada, no és la manera de fer. Això sí, però no s'hi anava. Una paraula una mica així serà l'aigua. Quan ens ho demani també l'AMI, que creiem que ha de liderar aquestes coses,